veces, perquè Raúl Rubio, mestre campaner de València, aprofita el nostre altaveu per a enviar-nos uns consells per a les campanades i ja que està, ens felicita també el nou any. Estem dalt del campanar de la parròquia del Cor de Jesús del barri de Patraix. En recordeu-se, perquè després la gent va tarantar i no se'n recorda, que primer sonen els 4 quarts. Que no es comença la gent a menjar en els quarts, perquè després tocaran les hores i la gent se queda a mitjà camí. I diuen, així me falta raïm. Castells i viva el 2022 i tot això. Que entreu en un any de categoria i vos desitge també un sant i feliç Nadal.